Efectivamente, estan així els membres de la ILP i ells saben que hem estat parlant i anem a continuar parlant per a refer tot el mal que vostès han fet, perquè hem assistit a un espectacle de la vella política, de fer política sense comptar amb el poble, sense comptar amb els promotors d'una iniciativa legislativa popular que el que volen és recuperar el servei públic. I vostès han presentat unes esmenes per a evitar precisament això. Per tant, els he de dir que la voluntat política del canvi, de tots aquells que volem un canvi per a millorar la nostra situació, és refer Radio Televisió Valenciana. Com ho farem, senyor Castelló? Li ho vaig a dir. Pues, evidentment, haurem de fer dos decrets ràpids, una vegada estigui constituït el govern, dos decrets que eviten el greu perjudici que podria suposar les demandes col·lectives o individuals davant la seva constant il·legalitat en tot aquest procés. Hem de recordar que l'era d'extinció va ser declarat il·legal, és a dir, que el seu govern va vulnerar els drets dels treballadors i les treballadores, recordem-ho. I li he de recordar que durant aquest procés hem estat intentant fer-los veure la rectificació i en l'últim moment, abans que els indicaren a vostès que tenien que votar el dia la llei 4/2013, el 26 de novembre, d'infaus record, doncs ja els vaig dir de les conseqüències que podia tindre això. Conseqüències fins i tot personals al Consell d'Administració. Per cert, ens han volgut amagar l'acte del Consell d'Administració que en junta d'accionistes va decidir la supressió del servei públic. Això ho seguirem. Però anem al cas, perquè jo crec que aquesta vella política està ja molt amortitzada. Què hem de fer? Evidentment, des d'una perspectiva jurídica, el que hem de fer és fer dos decrets. Una vegada n'hi hagi nou govern. Un nou decret per a refer tot el procés de Radiotelevisió Valenciana i un altre per a posar en marxa l'equip de direcció. És que és molt senzill. En quina plantilla de personals? En la que estem negociant. En la que s'està negociant. Sí, senyoria. Estem negociant. I sobre quina base? Sobre la base de la proposta que ja van fer els sindicats a ciència parlamentària que vostès van despreciar. La van rebutjar. I mire, la futura Radiotelevisió Valenciana. Així tenim la fulla de ruta per aconseguir aquest projecte. I estem treballant en això en consens amb la societat civil. Hem anat en falles i ens han dit la gent del món de les falles per què no tenim la ràdio i la televisió valenciana, la falla del Pilar, serà més just. O este final, en la final de pilota valenciana, per què no estan les càmeres de televisió valenciana? Per què els valencians no tenim aquest dret? Sí, senyor Alfredo Castelló, i per què no som iguals? Per què no tenim els valencianoparlants un mitjà de comunicació que parli la nostra llengua, senyor Alfredo Castelló? Ens ho poden dir, senyories del PP, perquè en castellà n'hi ha molts. I si n'hi ha iniciativa privada, ens pareix molt bé, però per allà està el públic, per a compensar la desigualtat. On podem veure les notícies del món i que ens afecten com a valencians en la nostra llengua? Ens ho poden dir? I per què els valencians ens condenen vostè a ser un poble inferior? Per què? Per què no podem tenir una ràdio i televisió pública? Per què? No estem sortint de la crisi? En quants treballadors? Sobre la proposta plantejada per els treballadors, així en aquesta seu parlamentària que vostès rebutjaren, després han hagut molta gent als quals vostès els han arruïnat la vida. I molta gent que ha refet la seva vida. Doncs tindrem que consensuar-ho. Sobre quin és el model de la nova i la futura ràdio i televisió valenciana del segle XXI, ho tindrem que parlar, el que no han fet vostès. El que tindrem que parlar, evidentment, de les representants dels treballadors. Clar que sí. S'haurà de parlar i s'haurà de consensuar. I una televisió, senyories del Partit Popular, en 70 milions d'euros és absolutament viable. És absolutament viable. És absolutament viable. Però qui ha fet inviable la ràdio i la televisió pública? El saqueig que cada any, fora de pressupost, vostès, posant la firma ahir dels directius, se gastaven 100, 120, 130 milions d'euros. Per pagar a què? I a qui? Això ho haurem d'explicar en seu judicial els que els jutjats veuen que tenen indicis de criminalitat. Per una televisió pública valenciana de qualitat, en un contracte programa, en un conveni amb el sector audiovisual, és perfectament viable. En 70 milions d'euros, senyories, i el que puguen aportar com a publicitat, si és que el que ha fet dany a la ràdio i la televisió és el saqueig organitzat fins a aquestes quantitats. Llavors, els he de dir que ens hem de posar d'acord. Senyor Ibáñez, le ruego guarde silencio. Ens hem de posar d'acord, clar que ens posarem d'acord.
i tindrem en compte una sèrie de criteris perquè n'hi hagi un consens de tots, però evidentment tindrem que buscar aquest consens en la societat civil i tindrem que buscar consens en els professionals i tindran que encetar una nova etapa. I una televisió és perfectament... En quins diners? En els diners que vostès han pressupostat per indemnitzar perquè la gent pugui treballar. Mira la diferència. O indemnitzar per acomiadament o treballar. Jo me quedo en el treballar. Perquè després tindrem més ingressos públics i tindrem l'orgull de tindre una ràdio i televisió valenciana. I això és el que nosaltres anem a fer possible. Des del dia 1. I evitar que el que vostès han pretès i no ho han aconseguit no es liquide i que paguen la Junta d'Accionistes i tots els que han fet i han recollit diners i han malversat cap dels públics, que ho paguen davant la justícia. Això és el que anem a fer. I ho anem a fer en diàleg amb la societat civil i ho anem a fer amb els treballadors. I per tant, la nostra compromís, la nostra promesa, així, des d'aquest ple de les Corts, com vaig dir, és que el 9 d'octubre tindrem una nova ràdio i televisió pública valenciana. Gràcies, senyora Morera.